Avui a l'entrevista ens acompanya Esther Busquets, que és la regidora de Polítiques Socials, per parlar de les activitats que s'han organitzat tant des de l'Ajuntament, en col·laboració també amb la xarxa feminista i les entitats, per commemorar el Dia de la Dona aquest divendres 8 de març. Esther, benvinguda. Gràcies. Doncs aquest any, bueno, una vegada més, no, unit esforços per fer una agenda d'activitats per commemorar aquesta diada, que aquest any ve especialment plena, no? Exacte, si em permets doncs, començar, que aquí no només hi hauria de ser jo, sinó la gent de la xarxa feminista també, perquè sí que és veritat que hem treballat colze a colze, doncs perquè sortís aquesta programació, perquè si unissin més entitats que no són de les que pròpiament es treballen en l'àmbit de la dona, sinó que treballen en altres àmbits i també s'han afegit en aquests actes que no serà només el 8 de març, sinó que s'allarguen ben bé fins al 16 de març. Perfecte, però sí que el 8 de març ja hi ha diferents coses, començant amb l'acte institucional, no? Aquest, lectura de manifest a l'Ajuntament. Doncs sí, com ja és habitual, doncs, a les portes de l'Ajuntament, el dia 8 a les 12 doncs, llegirem el manifest institucional. Llavors continuarem a les 4 de la tarda amb un petit homenatge a les dones de les Saques. Recuperem un documental que es va fer amb el Consell Comarcal, que era Teixidores d'Història, una mica també emmarcat en el projecte de memòria històrica que tenim des de l'àrea, i per retre homenatge a aquestes dones, no? Unes de les primeres dones treballadores de la nostra ciutat, treballadores en el sentit de treballar en una fàbrica, no en el seu dia a dia, perquè ja ho feien i segurament de forma considerable, però també volem que sigui un espai de retrobament i una mica retre'ls aquest homenatge. Seguidament, a les 5, ens trobarem al casal cívic i comunitari, el que ja hi ha davant de Correus, doncs per fer un berenar musical d'acordió. A les 7 hi ha la lectura del manifest de la xarxa feminista. Aquí hi haurà traducció amb signes, també. I tot seguit hi ha un tastet musical a càrrec del cor obert de l'Ateneu Obert de la Dona. Llavors, a les 8, des de l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Banyoles, s'ha programat, com ja és habitual, una obra de teatre que marqui una mica el 8 de març i que és Costura, d'Helena Romero. Val? I llavors ja enllaceu amb el dissabte, seran aquestes activitats molt centralitzades a la plaça Major, no? Exacte, pràcticament tot, esperem que no plogui o esperem que plogui, ho hàgim de traslladar, no sé què dir. A les 11 doncs, hi haurà un programa de ràdio, que és Històries d'aquí. De 11 a 2 hi ha un vermut a càrrec de la Porta del Món, que com sabeu també és una entitat que treballa moltíssim per la inserció laboral de les dones. I paral·lelament doncs, hi haurà macrojocs de fusta doncs, a càrrec de Canan, un racó de llibres i contes per la Biblioteca Municipal i la botiga L'Altell, i també tallers i parades de la xarxa feminista. I com no podia ser d'altra manera, doncs, també hi serem presents amb el Punt Lila, que me n'havien descuidat, i demà també serem a Mercat una mica per donar informació dels diferents serveis que tenim des del propi Ajuntament, com també de les entitats que hi ha a la ciutat. Sí, aquest mateix dimecres. Aquest mateix dimecres a la plaça Major estarem amb el Punt Lila. A les 12 hi ha un altre concert amb el cor obert de l'Ateneu Obert de la Dona, i després a les 12, dos quarts d'una, tenim DJ Amama, que farà un concert de música folklòrica. D'acord. Val. I ja passem al diumenge. El diumenge, sí? Que continuen les activitats. Exacte, aquest cas en caire més esportiu, no? Com ho dèiem, s'han aplegat múltiples entitats de la ciutat que no es dediquen pròpiament a això, a celebrar aquest dia, i faran una campanya, un torneig que es diu Despenja les botes pel Dia de la Dona, i és un torneig de bàsquet que l'ha organitzat el Club Bàsquet Banyoles. I és la primera vegada que organitza. És la primera vegada. I que s'hi suma. Exacte. Estem contents per això, perquè com veieu hi ha moltes entitats que s'han aplegat al voltant d'aquest dia. Bueno, també és el resultat d'una feina de més conscienciació, no? També. Més conscienciació, d'apropament d'entre uns i uns altres, de fer ciutat, jo diria. Com sempre hem posat molt de valor a les entitats de la nostra ciutat, que tots, d'una manera o una altra, tenen caire social i que han de ser com molt transversals. Llavors, si un dia com aquest ens serveix per unir esforços i poder proporcionar una programació a la ciutat prou atractiva i, a més, conciliadora i conscienciadora,
doncs per què no? I aquests serien activitats al cap de setmana, però sí que encara pel cap de setmana, per la setmana que ve, no? Encara queden algunes píndoles, no? Algunes píndoles, sí. També des de l'àrea fem un taller d'empoderament femení i defensa al gimnàs de l'Escola de la Vila, el dissabte dia 15, de 5 a 6, val? I llavors, també el dia 15, el dissabte, a les 7 de la tarda, hi ha una inauguració d'una exposició fotogràfica a la Porta dels Món, que l'ha organitzat Fundació Estany i que es diu L'autisme a través de l'objectiu, una mirada materna de la quotidianitat. Una mica també per això, no? Per visualitzar la mirada, no? de les dones quan tenen un fill amb autisme a càrrec, no? Quines tasques els hi comporten. I llavors ja el dia 16... Que ja, seria l'última ja, eh? Exacte. Aquesta... És una jornada, sí, una conferència, jo crec que és un donar veu, no? A les dones que diàriament lluiten per la cura dels seus familiars amb malalties neurodivergents, no? Llavors és una taula rodona, també a càrrec de Fundació Estany, l'ha organitzat Fundació Estany, i que es portarà a terme a la Porta del Món. Molt bé, totes les activitats són d'entrada lliure, no? Entenc, pel taller d'autodefensa també, o cal inscripció prèvia? Cal inscripció prèvia, una mica perquè ho tinguem controlat, però també és lliure, al igual que el taller del dia 16, no? La taula rodona, que també és entrada lliure, però demanen una inscripció per tindre una mica controlat l'aforament. D'acord, i aquest taller d'empoderament i defensa feminista és per totes les edats, per noies, entenc? Per noies, per totes les edats. Per totes les edats. Sí, sí. Perfecte, i això, la programació a través de les xarxes socials, tant de la xarxa feminista, de l'Ajuntament, bueno, i com ha estat aquesta col·laboració entre entitats? Mireu, una mica, quan vam començar la nova àrea, que sabeu que parla de polítiques d'igualtat, no? I aquí sí que vam voler teixir de nou, no? Una mica aquest contacte amb la xarxa feminista, que és una xarxa que s'ha organitzat amb que hi ha entitats, però també hi ha ciutadans a títol personal. Llavors, una mica era de dir, ostres, com ajuntem esforços? Com ens poden... No té sentit anar uns per un cantó i els altres per l'altre, perquè a vegades ens acabem contraprogramant i això no té sentit. Per tant, que no només ens quedem amb els dies que commemoren, no? Els dies internacionals, sinó que hem d'anar molt més enllà i que al final les polítiques d'igualtat no s'han de portar només el dia 8 de març, ni el 25N, sinó que ho hem de poder treballar durant tot l'any. I quina és la millor manera? Doncs fer-ho conjuntament. Ells també detecten, ells ens poden derivar, nosaltres podem derivar, ja el que ara es coneix com la prescripció social, i aquestes entitats són receptes socials, si m'ho permeteu dir, perquè moltes dones doncs, no caiguin amb depressions, no ens poden ajudar a relacionar, a obrir-nos portes, per tant, ens necessitem uns als altres i quina millor manera de construir conjuntament. Per tant, una mica més o menys és un contacte constant que aneu tenint. Hi ha una comissió, on hi són diferents entitats i també, com us deia, persones a títol personal, ciutadanes a títol personal, on sí es posem, liderem una mica des de l'Ajuntament, però al final on tothom hi té veu, on tothom hi té què dir i on tothom doncs, pot programar i pot proposar. Amb el que vull dir és que aquestes comissions, si alguna ciutadana doncs, té ganes de participar-hi, evidentment estem obertes a que puguin entrar-hi i que puguin aportar-hi el seu gra de sorra. Informació es podrà trobar, per exemple, aquest dimecres al Punt Lila. Exacte, hi haurà les tècniques tant del SIAT, que és el Servei d'Informació i Atenció a les Dones, com del SAI, que és el Servei d'Atenció i Informació al Col·lectiu LGTBIQ+, que no em deixi cap lletra, que els podran informar doncs, dels serveis que hi ha i de com poden participar amb tot això. D'acord, doncs moltes gràcies per haver vingut a explicar, que vagi molt bé. Gràcies. Bueno, veurem aquest cap de setmana doncs, que tinga molta sort, que hi hagi molta gent i molta participació. Sí, em permets dir que si en cas de pluja ens traslladarem al gimnàs de la Vila el dissabte al matí. Els mapes marquen una mica de pluja, per tant, es mantenen les activitats, però el gimnàs. El gimnàs de l'Escola de la Vila. Molt bé, doncs gràcies. Moltes gràcies.
Doncs ja ho sabeu, aquest divendres 8 de març es commemora el Dia de la Dona. A Banyoles hi ha aquestes activitats que començaran el mateix divendres i s'allargaran durant tot el cap de setmana. La programació doncs, la podeu trobar a través de les xarxes socials, tant de l'Ajuntament com de la xarxa feminista del Pla de l'Estany.